Aba Asaja ha mostrat la seva preocupació per l'arribada de la vespa asiàtica a la comunitat valenciana. La Generalitat ha informat del primer cas, identificat a la localitat castellonenca de Vallibona, per tractar-se d'una espècie invasora que devora i delma les colònies d'abelles i altres insectes. L'organització recorda que la detecció precoç serà clau per tractar de frenar el seu avanç i d'erradicar-la del territori valencià. Per això és necessari, diuen, formar els apicultors valencians perquè puguen identificar-la. Ava avisa que la vespa asiàtica pot ser la puntilla que posa en risc la viabilitat de l'apicultura, que és clau per a la pol·linització dels cultius i el manteniment de les àrees rurals.